Benvinguts i benvingudes a Farmacèutics a TGN, l'espai del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Ja sabeu que és un espai doncs, que ens ha de servir per conèixer amb més detall el motiu de ser, la tasca i el dia a dia del sector farmacèutic, el col·legi i els seus professionals doncs, envers la ciutadania i el valor que tenen amb l'atenció i la proximitat. De què parlarem avui? Doncs, de l'articulació del cribatge de càncer de colon i de recte mitjançant, precisament, doncs, el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona a través de les oficines de Farmàcia de Tarragona. Tal com deien, doncs, aquest cribatge de càncer i colon i recte, que fins ara doncs, al Camp de Tarragona es feia a través dels centres d'atenció primària, de fet el programa doncs, va iniciar-se el 2015, ara s'articularà a través del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. I per parlar-ne i conèixer més detalls, avui ens visita i saludem a Toni Baciana, president del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Benvingut novament. Hola, molt bon dia i gràcies per convidar-nos. Un nou projecte, una nova aliança en aquest sentit, no? A través de les oficines de farmàcia, precisament doncs, per aquesta proximitat amb la ciutadania. Exacte. És el cribatge de càncer de colon i recte es fa a tot Catalunya gairebé des del 2011 i a la nostra regió sanitària de moment ho duien a terme els CAPs, a les àrees bàsiques de salut. I ja històricament havíem demanat col·laborar i oferir la xarxa de farmàcies per participar en aquest projecte i bé, ara sembla que és aquest moment no?, d'agafar el relleu dels companys d'atenció primària i intentar mantenir el nivell, fer-ho tan bé com ells o si és possible encara millorar-ho. Com es pot millorar? Doncs, evidentment, nosaltres el que oferim és aquesta xarxa, no?, aquesta capilaritat d'oficines de farmàcia al llarg de tot el territori, que el que fa és afavorir no?, que l'usuari ho tingui més fàcil no?, a l'hora de fer aquest tipus de cribatges i campanyes sanitàries. Per tant, un programa doncs, que s'articula amb una col·laboració, amb una sinergia amb el Departament de Salut, amb el Pla Director d'Oncologia, l'Oficina de Cribatge de Càncer Colorectal de Salut de Sant Joan Baix Camp i també el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, vosaltres. Exacte, són tots els actors que hi participem en aquest programa. En què consisteix el cribatge? Com és el funcionament? Doncs, els objectius d'aquest cribatge és disminuir la prevalença d'aquest tipus de càncer, que sabem que és un dels més importants a la nostra societat, i està demostrat científicament que amb aquest tipus de cribatges s'assoleix disminuir fins a un 16% la mortalitat d'aquest tipus de càncers. Per tant, el que volem inicialment és no, disminuir la prevalència o la morbimortalitat del càncer de colon i recte. En aquest sentit, com en molts altres casos, la prevenció sempre és la clau. És la millor eina per a tindre una bona gestió de la salut. I ara aquest objectiu, un objectiu secundari, serà el d'integrar la farmàcia comunitària amb aquest tipus de cribatges. No? Això ja es feia en altres regions sanitàries de Catalunya, però aquí a la regió sanitària del Camp de Tarragona començarem ara a partir d'aquest mes d'abril. Ho assenyalaven que també és un repte. Exacte, és un repte, no? Això es tracta de visualitzar i posar en evidència cada vegada més que la farmàcia comunitària forma part del sistema de salut. En aquest sentit, l'atenció primària es desvincula totalment d'aquest programa ara? O? No, però serà una transició paulatina. No s'incorporen a través de les farmàcies col·laboradores totes les ABS, sinó que això es fa d'una manera seqüencial. No? Quan comencem inicialment amb 9 àrees bàsiques i a poc a poc s'aniran incorporant la resta d'àrees bàsiques de salut del Camp de Tarragona. Quin és el procediment de tot plegat? Els usuaris com poden accedir? Com va? Sí, aquí és el departament qui convida els usuaris per participar, se'ls envia una carta per a que puguin participar. En aquesta carta ja se'ls especifica les farmàcies on poden anar a recollir la informació i el kit. I un cop tenen aquesta carta, venen a la farmàcia comunitària i allí el professional farmacèutic els explica no, la importància de participar en aquest cribatge i se'ls lliura el kit per a que puguin recollir la mostra al seu domicili. Tot això, a més, s'enregistra amb un aplicatiu per a poder tenir el seguiment i la continuïtat de les mostres i de les proves. I després, l'usuari, un cop recollida la mostra al seu domicili, porta la mostra a la farmàcia, que serà la que farà arribar-la al laboratori de referència. Finalment, un cop es tenen els resultats, el departament ja li fa arribar el resultat a través de la meva salut a l'usuari.
Entenc que també es deriven aquests usuaris a les farmàcies més properes al seu domicili. Sí, se'ls dona els noms de totes les farmàcies col·laboradores de la seva àrea bàsica de salut i és l'usuari qui tria la farmàcia on vol anar a buscar el kit per a fer el cribatge. Ara esteu en un punt també de comunicació, no? De donar-ho a conèixer a la ciutadania. Exacte, aquest programa va començar a començaments d'abril i és molt important, no? Doncs el que estem fent avui, no? per a que la ciutadania s'assabenti, no? Que hi ha hagut aquest canvi en el protocol i és la farmàcia ara la que agafarà el relleu de l'atenció primària en aquest cribatge de càncer de colon i recte. Aquest programa començava aquest mes d'abril. Quin balanç comenceu a fer ja d'aquests primers dies? De moment hem de dir que la participació de les farmàcies comunitàries és voluntària, com amb la majoria d'aquest tipus de campanyes, però el balanç és molt positiu perquè ja a la primera ABS que vam obrir aquesta participació hi ha sigut gairebé el 85% de les farmàcies, vol dir que és un percentatge elevadíssim, hi ha gairebé igual al que tenim a la resta de Catalunya on porten molts anys implementant aquest tipus de programes. Per tant, des del col·legi la nostra és, tenim molta satisfacció en dir que els companys s'hi han afegit de manera massiva i també esperem que això també els usuaris ho agraeixin perquè també al final el que acabem fent és facilitar, no, l'accés en aquest tipus de proves als ciutadans. Què s'espera amb aquesta col·laboració a través de les oficines de farmàcia? Doncs això, esperem millorar les xifres de participació de la gent en aquesta campanya. Ja eren bones a la regió sanitària, això vol dir que des de les ABS s'estava fent bé, però entenem que amb la participació de la farmàcia comunitària aquestes xifres de participació i col·laboració de la població han de millorar i, per tant, el nivell de detecció d'aquests possibles tipus de malalties, el nivell de detecció precoç ha de ser millor i, per tant, el que volem és, al final, salvar vides. De fet, doncs, millorar doncs, aquestes xifres perquè, com dèiem, doncs, el càncer de colon i recte és una malaltia amb un gran impacte a Catalunya. Doncs, Toni Veciana, president del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, gràcies per haver-nos acompanyat i haver-nos donat més detalls sobre aquesta nova col·laboració. Moltes gràcies i fins la propera. A vosaltres, gràcies també un cop més per la vostra atenció. Aquí a Farmacèutics TGN ja sabeu que trobareu tots els episodis, tots els capítols d'aquest podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona a www.rctgn.cat. Fins la propera.